continuació, el senyor Antoni Segura, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona i director del Centre d'Estudis Històrics Internacionals de la mateixa universitat, ens farà una glossa sobre el president Companys. Bé, bona tarda a tothom, bon vespre ja, i no sé vostè va estar avui aquí a la ciutat de Granollers per homenatjar la figura del president Companys. Ara fa 75 anys, a Trenc d'Alba, Lluís Companys Jové era afusellat al fosser de Santa Eulàlia al castell de Montjuïc, convertint-se així, com s'acaba de dir, en l'únic president d'un país democràtic assassinat pel feixisme que assolava Europa en aquells moments. Moriria, com deixava escrit en una carta adreçada al seu poble, per Catalunya, i el que representa de pau, justícia i amor, i donaré, deia, gràcies a Déu, que m'hagi procurat una mort tan bella pels ideals. I així fou, descalç, per enfrontar la mort trepitjant terra catalana, rebé les bales del piquet d'execució al crit de Per Catalunya. Lluís Companys, també s'ha dit, va néixer al Tarròs, la comarca de l'Urgell, en el si d'una família benestant de propietaris rurals, el 21 de juny de l'any 1882. Entre els seus amics d'infància destaquen Salvador Seguí, el noi del Sucre, fill del poble veí de Tornabous, i Francesc Layret, amb qui va coincidir a l'escola i a la facultat de Dret. Tots tres compromesos molt aviat amb la causa de les classes populars, i tots tres coneixedors d'un final tràgic. Des de molt jove, Companys s'escrivia als corrents republicans i obreristes. Fou el que avui denominaríem un advocat laborista, la qual cosa li comportà les primeres detencions. El 1909, arran de la Setmana Tràgica, el 1920, després de la vaga de la canadenca, en què protagonitzà una aferrissada defensa dels obrers, i també va ser, en la seva tasca de periodista, un col·laborador habitual en mitjans republicans d'esquerres. Defensa Escolar, l'Aurora, la Barricada, la Publicitat, la Lucha, l'Avenir, etc. Políticament sempre es mogué en l'espai republicà, autonomista i federal. Va formar part de la Unió Republicana, que el 1907 participà a la Solidaritat Catalana. Després va passar pel Partit Reformista, rebatejat com a Bloc Republicà Autonomista. Va participar també en la fundació del Partit Republicà Català el 1917. Aquell mateix any, 17, va ser escollit regidor per Barcelona pel districte 5è, el del Raval, un barri obrer que casava molt bé amb les seves inquietuds socials. El 1920, mentre estava detingut al castell de la Mola de Maó, obtingué l'acte de diputat per Sabadell en substitució de Layret, assassinat pel pistolarisme de la patronal poc abans. El 1922 participà en la fundació de la Unió de Rabassaires i va ser director del seu diari, La Terra. L'any següent revalidava l'escó per Sabadell. Una faceta potser menys coneguda del president Companys és que el juny de 1921 va visitar el Marroc, concretament va estar a Tànger, i després del desastre anual del 22 de juliol de l'any 21 va criticar durament, tant a les Corts com als mitjans de comunicació, com en mítings, conferències, etc., la guerra del Marroc i els seus costos, tant econòmics com humans, soldats empresonats, morts o ferits, i va exigir responsabilitats. Aquest activisme antimilitarista formava part de l'ideari del republicanisme i del catalanisme d'esquerres i connectava directament amb el malestar que despertava entre les classes populars la guerra del Marroc. Molts comandaments i oficials africanistes no van oblidar mai les crítiques que Companys va adreçar contra l'exèrcit espanyol i els responsables polítics del desastre anual. Malauradament, anys després es cobrarien la factura d'aquestes denúncies. També denunciar a les Corts el pistolarisme de la patronal. Com deia, van acabar amb un dels seus amics. De fet, amb els dos, perquè poc després, també, fruit d'aquest pistolarisme, moria Salvador Seguí, era assassinat Salvador Seguí el 10 de març de 1923. Com a membre del Partit Republicà Català, va participar en les reunions que al març de 1931 donarien pas a la creació d'Esquerra Republicana a Catalunya. La presència de dirigents com Companys, amb estrets vincles amb el món sindical i pagès, va ser fonamental per decantar el vot obrer, menestral i pagès cap a la nova formació política a les eleccions del 12 de febrer del 1931.
El dia 14, poc després de 2:15, Lluís Companys, investit amb la vara d'alcalde, proclamava des del balcó de l'Ajuntament de Barcelona la República. Poc després, Francesc Macià, des del balcó de l'actual Palau de la Generalitat, llavors Diputació de Barcelona, proclamava la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Companys esdevingué a partir d'aquells moments governador civil de la província de Barcelona i de la seva actuació destaca que la ciutat no va patir la crema d'edificis religiosos que van conèixer Madrid i altres ciutats de l'Estat. El 28 de juny de l'any 31 va ser escollit diputat a Corts Constituents per Barcelona. A Madrid destacant la defensa dels drets dels obrers i dels pagesos i va jugar un paper decisiu en les negociacions de l'Estatut de Catalunya. A partir de llavors la figura de Companys no va fer més que créixer i va ser tot un referent en els nuclis de rabassaires i sindicalistes. Després de les primeres eleccions autonòmiques, el 20 de novembre de l'any 32, va presidir el Parlament de Catalunya, càrrec que abandonà per ocupar fugaçment el Ministeri de Marina. A la mort de Francesc Macià va ser nomenat president de la Generalitat. A Madrid governaven les dretes. El primer enfrontament es produïa arran de l'aprovació a Catalunya de la llei de contractes de conreu que el govern espanyol va recórrer per anticonstitucional, pràctica que, com veiem, no és nova, però que encara es practica. El xoc definitiu es va produir a la formació del quart govern Lerroux, que incorporava 3 ministres de la Seda. El 6 d'octubre de 1934, Companys, considerant que la república estava en perill, va proclamar l'estat català dins d'una república federal espanyola. En poques hores, l'exèrcit va ocupar els llocs claus de la ciutat i el Palau de la Generalitat. El govern va ser empresonat i Companys condemnat a 30 anys de presó. Va ser indultat després de la victòria del Front Popular a les eleccions del 16 de febrer de 1936. El fracàs del cop d'estat del 18 de juliol a Catalunya deixà el poder en mans de les organitzacions obreres i d'esquerres, que van iniciar un procés revolucionari. La Generalitat va perdre el control dels carrers i va haver de compartir el poder amb el Comitè de Milícies Antifeixistes creat a proposta del mateix Companys. L'estiu de 1936 es va desfermar una terrible repressió que Companys intentà contrarrestar facilitant la sortida d'unes 10.000 persones en perill. Fins i tot Queipo de Llano, des de Ràdio Sevilla, reconeixia que Lluís Companys, deia textualment, ha dejado salir de Barcelona a más de 5.000 hombres de derechos, lo cual ha de aminorar sin duda la responsabilidad que pesa sobre él. Dios se lo tenga en cuenta. No sabem si Déu li ho tingué en compte, afegeix Josep Benet, però sí sabem que Franco i el tribunal que el jutjat no li ho tingueren. S'ha especulat sovint si Companys va actuar amb poca fermesa davant l'esclat revolucionari i la repressió a la rereguarda, però en aquells moments enfrontar-se a la CNT i a les organitzacions d'esquerres hauria conduït a una guerra civil dins de la guerra civil. Optar per redreçar el sistema parlamentari democràtic donant entrada en el govern a la CNT i al PSUV i legalitzant les col·lectivitzacions. En la dissolució del Comitè de Milícies Antifeixistes el 26 de setembre de 1936 i la formació d'un nou govern presidit per Josep Tarradellas, la repressió va disminuir i la Generalitat va poder ampliar les seves competències més enllà del que fixava l'Estatut de 1932. Tanmateix, els fets de maig de 1937 i el posterior trasllat del govern espanyol a Barcelona, el 31 d'octubre d'aquell any, van provocar un xoc institucional i una pèrdua de competències de la Generalitat. Les relacions institucionals entre els dos governs van ser inexistents, fins a l'extrem que el 5 de febrer de 1939 les autoritats republicanes espanyoles, contràriament al que s'havia acordat, van travessar la frontera cap a França sense esperar ni a Lluís Companys ni al lehendakari José Antonio Aguirre. Companys, com desenes de milers més de republicans, va marxar a l'exili i el 13 d'agost de 1940 era detingut per la Gestapo a la seva residència a la Britània. Dies més tard era lliurat a les autoritats franquistes i traslladat a la Direcció General de Seguretat a la Puerta del Sol de Madrid, on va ser torturat. El 3 d'octubre era conduït en secret a Barcelona i el 14 d'octubre en un simulacre de Consell de Guerra condemnat a mort. Com relata Josep Benet, Companys entrà a la sala lentament i amb una gran dignitat. Parlar de manera serena, digna, amb veu reposada i ferma.
es declara responsable de tota la seva actuació política. No era Lluís Company a qui es jutjava, remarcar, sinó el president de la Generalitat de Catalunya. Y afegí, y si la sentencia le condenaba a morir, moriría sereno y muy tranquilo por sus ideales. L'endemà va ser afusellat també en secret. Per acabar, voldria destacar 5 trets del perfil biogràfic del president Companys. La seva fidelitat a Catalunya, la seva solidaritat i dedicació a les classes populars, la seva defensa de la pau, de l'antimilitarisme, de la vida més enllà de les ideologies o de les creences religioses, la seva integritat i honradesa, fill d'una família benestant, va morir sense recursos, i la seva coherència política, republicà, autonomista i federalista, no dubtant a afrontar amb enteresa i dignitat el destí tràgic que li deparà el feixisme. Aquests eixos van marcar la seva vida i per ells va donar-la, i són encara avui, en moments de barroera judicialització de la política, de la negació de Catalunya com a nació i d'escomeses contra la cohesió social del país, una referència obligada i irrenunciable. Nota a peu de pàgina. 75 anys després, l'anul·lació del judici a Companys, la seva revisió i anul·lació, com la de tots aquells milers de persones assassinats pel franquisme, encara està per dur a terme i encara es nega la possibilitat d'aquesta anul·lació o d'aquesta revisió. Gràcies. Vindrà acompanyada pel cant dels ocells que ens interpreta Laia Martínez.
Bé, i acabarem aquest acte amb el cant dels segadors. Tots els qui vulgueu podeu cantar seguint l'acompanyament instrumental que ens marquen els músics de la Societat Coral Amics de la Unió, a qui agraïm la presència en aquest acte. Bon vespre a tothom.
ser una persona que va morir per les seves idees, aposta per la dignitat, el país vol viure una dignitat com a bandera i per això avui aquí seguim per la renovació d'aquest Consell de Guerra de just amb el president companys a la memòria de recordar va passar en aquest país tristament tantes dècades. Hem de recordar, hem d'explicar, hem de transmetre, hem de fer nostre compromís amb la construcció d'un Jesús democràtic i d'un espai de respecte als nostres drets com a poble, que també per permetre'ns en el futur del nostre país, de la nostra llengua, els nostres drets humans. Ahir vam veure la Conxada, no sé si... Sí, ahir... Bueno, que em veieu cada dia la Ja, bueno, a la protesta... Cada dia, no, a la concentració pel tema de les impugnacions dimarts, per tant. Hi ha aquesta coincidència en el dia 15 d'octubre amb la declaració de l'Artur Mas. En primer lloc, és un breu acord judicial. És un breu acord judicialitzar la política. Estem en la política, és el problema l'empasa del govern d'Espanya. Només es pot resoldre des de la política del diàleg, que per tant fer ús dels tribunals de l'ansietat de reclamar resoldre els problemes polítics des de la política que sí vol dir resoldre des del diàleg i de la